Les grans accions engegades des del consistori aquest 2025 han estat les inversions. Una de les més destacades era la conversió de l'antic escorxador ubicat a la plaça de Sant Andreu en la Casa de la Festa, la nova llar del seguici festiu salvatà. Un projecte engegat arran de la detecció de greus humitats a la teulada d'aquest edifici de titularitat municipal. El projecte contemplava la substitució de la teulada conservant les encavallades existents de fusta, així com la rehabilitació de la façana exterior, la restauració de les finestres i portes de fusta i el condicionament de la sala principal per tal d'adaptar-la com a espai diàfan d'exposició dels elements del seguici festiu. Les obres van anar a càrrec de l'empresa Recop, especialitzada en restauracions arquitectòniques i que ja havia col·laborat anteriorment en projectes municipals relacionats amb la cura i la preservació del patrimoni. Les actuacions, amb un període d'execució de 4 mesos, es van allargar del juliol al novembre i van tenir un cost de prop de 321.000 euros IVA inclòs, assumit íntegrament pel consistori. L'equipament s'estrenava oficialment el dissabte de la Festa Major de Sant Andreu, amb les actuacions del seguici festiu salvatà al complet i la posterior entrada de manera simbòlica a la seva nova casa. També en el marc de la Festa Major, tot i que en aquest cas d'estiu, la Selva inaugurava el renovat Portal de Vall, que canviava la seva fesomia per convertir-se en un refugi climàtic. En només un mes i mig, l'espai es transformava completament. Es construïen 2 pèrgoles metàl·liques perimetrals, a la base de les quals es plantava glicina, una espècie enfiladissa que en uns mesos cobrirà completament aquestes estructures i proporcionarà no només ombra, sinó també un toc de color al paisatge. El treball en matèria de jardineria va ser un altre dels punts forts d'aquest projecte. En aquest sentit, tant les magnòlies que rodejaven el Portal de Vall com els 2 grans oms que el presidien eren substituïts per tilers. Els antics arbres es trasplantaven a altres zones del poble, com el Parc Baixcamp o els jardins de l'Hort d'Iglesias, garantint d'aquesta manera la seva supervivència. Ara bé, la joia de la corona d'aquesta obra era la font ornamental transitable, ubicada al bell mig de la plaça, amb 8 brolladors. L'element, que de nit s'il·lumina amb diversos colors, ajuda a regular la temperatura de la plaça i presenta un circuit tancat amb el qual s'assegura el reaprofitament de l'aigua. L'altre gran projecte municipal d'aquest 2025 era la finalització de les obres de remodelació integral del carrer de les Eres. Després de diversos contratemps relacionats amb les empreses subministradores d'electricitat i gas, la renovada via es convertia en realitat al novembre. Un carrer creat quan a principis dels anys 70 es van començar a construir habitatges sense una planificació urbanística definida. Als 90 es van cimentar i, tret d'alguna actuació puntual de manteniment, no s'havien realitzat treballs de condicionament en profunditat. Les obres es van adjudicar a l'empresa salvatana Constècnia, que a més de sanejar la xarxa de serveis, va transformar el carrer a imatge i semblança del model que marca el nou paradigma de la mobilitat salvatana, amb un únic sentit de circulació, voreres de panot remuntables i calçada asfaltada. També es va habilitar una zona d'estacionament al tram en què la via s'eixampla, connectant-lo alhora amb el nou espai de creixement urbanístic de l'Hort del Planter i l'Hort de Guitarró. El carrer es va inaugurar a mitjans d'octubre amb els parlaments institucionals de rigor, un concert vermut a càrrec de la banda juvenil de l'Aula Vilalta i un refrigeri per tots els veïns i veïnes, alguns dels quals hi viuen des dels seus inicis. Tancant les accions d'estrena d'equipaments i serveis, a finals de desembre la Selva inaugurava la nova seu del punt d'atenció local de Creu Roja. Fa prop d'un any i mig que l'entitat traslladava tots els seus serveis a l'antiga escola bressol Anna Frank. L'acte comptava amb la presència del president de Creu Roja Catalunya, Josep Quitet, així com representants territorials de l'organització, membres del consistori salvatà i, per descomptat, d'una destacada representació del voluntariat que s'encarrega de donar continuïtat a aquest projecte social. Pel cap de setmana de la fira, obria el trànsit la nova zona urbanitzable de l'Hort del Planter i l'Hort de Guitarró, a tocar del carrer de les Eres. Es tracta d'un dels històrics espais de creixement de la Selva que comprèn des de la muralla de Sant Pere, a l'altura del cementiri, fins a la Riera. Els terrenys d'aquest espai es van adquirir el 2002, tot i que no va ser fins al passat 2023 quan van arrencar els treballs de construcció dels carrers i, més endavant, la instal·lació dels serveis i el pintat i col·locació de la senyalització horitzontal i vertical. D'aquesta manera, el municipi sumava un nou espai de creixement urbà i mirava cap al futur en matèria d'habitatge i benestar. De fet, actualment ja s'està construint la primera promoció de cases i pròximament està previst el trasllat del centre d'atenció primària. Durant tot l'any, l'Ajuntament s'ha encarregat de desplegar diverses actuacions de condicionament al ferm de carrers, places i aparcaments.
Al febrer, per exemple, el consistori adequava les diverses zones de l'entorn de l'ermita de Sant Pere que s'utilitzen per estacionar vehicles. Concretament, s'aplanava el terreny de l'aparcament inferior de l'espai, sota el mirador, i el de la part superior, que s'ha vist ampliat lleugerament. Les obres es completaven amb l'encimentat d'un tram de 40 metres que connecta la plaça de l'ermita amb l'aparcament de dalt. Al maig començaven un seguit de treballs de reparació del paviment de diversos aparcaments municipals, unes actuacions que es veien motivades pel desgast que ha tingut el sòl a les zones d'estacionament durant els darrers episodis de pluja. En tots els casos s'aplicava una capa de conglomerat reciclat d'antics fressats i una altra de rec asfàltic per evitar les filtracions d'aigua que puguin malmetre l'estructura i donar una major consistència a la superfície dels aparcaments municipals. Uns mesos més tard, a l'octubre, es duien a terme les tasques de reposició de l'asfalt a diversos carrers de la Selva, concretament dels carrers de Gandhi, de les Monges, de Tarragona i de Pompeu Fabra, afectats per les condicions meteorològiques, per obres prèvies i pel constant pas de vehicles. En aquest paquet d'accions també s'havien inclòs inicialment els carrers de Vidal i Barraquer i de Paret Delgada, però un seguit de contratemps logístics van portar a posposar les obres. Les tasques es reprendran en un futur, juntament amb altres vies salvatanes que requereixin el mateix tipus de manteniment. Una altra línia d'actuació se centrava en el manteniment d'edificis i instal·lacions municipals. En aquest sentit, es realitzaven diverses actuacions de condicionament al casal d'entitats. Els treballs més notoris es concentraven al local d'assaig de la banda de música, a la primera planta del casal, on el consistori ampliava lleugerament l'espai fins als 142 metres quadrats, alhora que substituïa les plaques del fals sostre i instal·lava noves lluminàries LED. També es pintaven totes les parets i portes i es traslladaven al despatx de l'entitat, on es guarden, entre altres, les partitures originals de la banda o el vestuari, a una altra part del local per tal de guanyar lluminositat. Al juny arrencaven els treballs de remodelació de les voltes de l'escala que condueix al campanar de la Selva, malmeses amb l'ús i el pas del temps, unes actuacions necessàries que van permetre assegurar l'estructura dels esglaons i alhora instal·lar-hi baranes per tal que en un futur aquest important element patrimonial pugui rebre visites. Les obres van contemplar dues grans fases. Una primera va consistir en la reforma de diverses de les voltes de les escales i el revestiment de la zona amb morter de calç, mentre que una segona va veure col·locar baranes de ferro homologades al llarg de tot el recorregut. A l'octubre, la façana de l'Ajuntament recuperava la seva esplendor després de les intensives tasques de pintat que es desplegaven dies abans de la fira. La darrera intervenció notable a la façana de la Casa de la Vila va tenir lloc el 1998, ja fa més de 25 anys. Després de gairebé 3 dècades, la pintura es trobava visiblement desgastada per la constant exposició al sol, la pols i altres agents atmosfèrics. Els treballs també van servir per sanejar i cobrir amb morter petites esquerdes i fissures provocades per la humitat i l'evident pas dels anys. Aquest 2025 finalitzaven les obres de construcció dels 30 nínxols nous a la part nova del cementiri municipal, una actuació que ha permès ampliar la capacitat del recinte amb l'adequació de les 3 noves rengleres amb 10 nínxols de primera on hi caben 2 cossos, 10 de segona i 10 de tercera. L'Ajuntament es posava en contacte amb les persones que es van apuntar a la llista per adquirir-los mentre s'executaven les obres per poder formalitzar la compra de la concessió vitalícia del nínxol. Més enllà de les accions ja executades, aquests mesos l'Ajuntament presentava algunes de les iniciatives que té previst fer realitat de cara al 2026. Entre elles es troba el projecte de remodelació integral de la plaça 11 de setembre. L'espai es va projectar a finals dels anys 70 i, tret d'alguna actuació puntual de manteniment, no havia rebut treballs de condicionament en profunditat. L'acció contempla la substitució del paviment de voreres i calçades de la plaça i dels seus 2 carrers d'accés, una superfície aproximada de 2.800 metres quadrats, i el sanejament de la xarxa d'aigües residuals i de telecomunicacions. El cost provisional de l'obra, que assumirà íntegrament el propi Ajuntament, serà de poc més de 400.000 euros. Les actuacions esperen arrencar a la primera meitat de 2026 amb un període d'execució aproximat de 4 mesos. També es projectava la construcció d'una escullera al tram urbà del torrent de Cassans que comprèn entre el carrer de la Pau, a l'altura del supermercat Consum, fins a la línia de ferrocarril. L'estructura actuarà com a mur de contenció per evitar que en cas de fortes riuades el talús cedeixi i pugui arribar a afectar els fonaments d'aquelles cases ubicades a l'entorn de la plaça 11 de setembre que toquen directament al torrent.
L'obra té un cost que supera els 500.000 euros i estarà subvencionada en gran part per l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA. L'empresa pública destinarà una partida de 372.000 euros al projecte, mentre que el consistori n'assumirà el cost restant. El torrent de Cassans ha estat protagonista de l'actualitat salvatana aquest 2025 en fins a 2 ocasions més. En una primera, pels treballs de millora al passatge natural que ressegueix el torrent i que travessa perpendicularment els carrers de Gandhi i de Joan 23 fins a l'avinguda Martin Luther King. En aquest punt es van substituir algunes de les bigues de fusta que formen les escales del camí, es va desbrossar la vegetació i es va fer la reposició del sauló, la sorra que s'aplica sobre el traçat d'aquest pas. I en una segona per les tasques de neteja i desbrossament de 2 trams urbans de la llera del torrent de Cassans, concretament de l'àmbit natural que ressegueix el popularment conegut com a barranc de l'Esquirol, entre la zona de la Rasa de Ferreter i l'Avinguda del Progrés, i el traçat que discorre entre l'Avinguda de la Pau, la plaça 11 de Setembre i fins a la línia de ferrocarril. Els treballs, adjudicats a l'empresa de jardineria Cobert, van englobar la poda d'arbres i plantes invasores que podrien obstruir i dificultar el pas de l'aigua en episodis de pluges intenses, així com el seu triturat. Deixant a banda les obres i inversions, aquest 2025 també ha estat marcat per altres actuacions municipals. Una de les principals era la posada en marxa de la campanya A la selva necessitem reciclar més i millor, un conjunt d'accions informatives orientades a donar a conèixer la nova taxa de la brossa i conscienciar la ciutadania sobre la importància del reciclatge. La filosofia de l'acció afirmava que si se segueixen les fites marcades per la Unió Europea i la selva arribava al 55% de la recollida selectiva, el consistori aplicaria una reducció del 50% a la nova taxa de la brossa. Alhora, des de Canal Camp vam emetre diverses peces divulgatives que es van fer extensives a les xarxes socials i un reportatge que va documentar el camí que segueix la brossa des que els camions la passen a recollir al poble fins que és tractada a les respectives plantes de reciclatge. La ciutadania considera que la selva s'hi viu bé. Aquesta era la tendència generalitzada que s'observava en la darrera enquesta sobre la qualitat de vida i la gestió municipal salvatana. A través d'enquestes telefòniques i presencials a una mostra de 300 persones de diferents edats, nivell d'estudis o situació laboral, es va poder traçar una acurada radiografia de les percepcions de veïns i veïnes del poble. Entre les respostes, salvatans i salvatanes estaven satisfets amb la tranquil·litat i la bona convivència veïnal, així com amb la ubicació de la selva, el seu encant i la quantitat i qualitat dels seus equipaments públics, molt especialment pel que fa a les instal·lacions esportives. El consistori va aprofitar el marc de la fira per presentar en societat les passejades per la selva monumental, 4 rutes guiades que volen acostar des de diferents perspectives els principals atractius patrimonials i històrics del terme. La primera d'elles ressegueix el camí que feia el rec de la vila, una segona explora l'arquitectura religiosa del Renaixement i el Barroc, la tercera està orientada als espais de patrimoni i memòria, mentre que la darrera proposta vol homenatjar la tradició agrària i la indústria artesana del poble. Coincidint amb el cap de setmana firal, el consistori condensava els principals atractius de les 4 passejades en una sola ruta d'una hora de durada que va recórrer diversos punts del nucli antic, acostant els aspectes més curiosos d'espais com la plaça de les Pletes, els ponts, la placeta de Sant Andreu o els escorralons. De manera trimestral, l'Ajuntament es reunia amb el cos de Mossos d'Esquadra, que és qui té competència en matèria de seguretat ciutadana al municipi, per tal de posar sobre la taula les incidències produïdes al terme. Les trobades es van intensificar els darrers mesos de l'any, arran dels episodis puntuals de robatoris a domicilis que es van registrar. Per tot plegat, des de Mossos es refermava el compromís de reforçar la seva presència al poble, tant amb efectius uniformats com de paisà, alhora que s'acordava incrementar els controls de vehicles i el patrullatge nocturn. Aquest 2025 també informàvem que el Vilar seria un dels centres assistencials de Catalunya que es beneficiaria del pla de xoc de 20 milions d'euros en residències i centres de dia que posava en marxa la Generalitat a través del Departament de Drets Socials i Inclusió. El paquet contemplava diverses partides pressupostàries. Una d'elles veuria destinar 5,3 milions d'euros a l'obertura de 500.000 de places públiques per a gent gran. Concretament a la residència salvatana, aquest fet revertiria amb la creació de 8 noves places de titularitat pública. El consistori també acostava a la ciutadania els diversos mecanismes de què disposa per evitar l'abandonament dels gossos i per controlar les colònies de gats ferals.
Es feia referència al Centre d'Acollida Temporal Caní de la Deixalleria, a la comunicació constant amb les protectores i associacions animalistes de la demarcació, així com al Pla de Control i Gestió Ètica de les colònies de gats ferals, pensat per tal de facilitar la convivència amb la ciutadania i la prevenció de problemes de salut pública. Alhora es recordava que l'Ajuntament contempla multes de fins a 150 euros a tots aquells propietaris d'animals de companyia que no portin el gos lligat a la via pública i altres sancions per no ruixar les seves miccions o recollir les seves deposicions. En matèria de turisme, l'Ajuntament revalidava per tercer any consecutiu el seu compromís amb el conveni Corner, una eina de promoció turística de la Diputació de Tarragona que vol sumar esforços i estratègies per traslladar al possible turista la diversitat i riquesa de la Costa Daurada. Amb aquest acord, la marca turística de la Selva seguia quedant representada a 5 fires d'abast estatal i internacional, alhora que també ho feia a les campanyes publicitàries que va desplegar la Diputació de Tarragona durant la temporada primaveral. I ara que parlem de convenis, el despatx d'alcaldia es convertia en el punt en què entitats locals i empreses del territori rubricaven acords de col·laboració amb l'Ajuntament. Per posar només alguns exemples, al mes de maig es renovaven els compromisos amb l'empresa Comaigua per suplir les necessitats d'abastiment d'aigua de les persones i famílies salvatanes en situació de precarietat econòmica, i amb Creu Roja per l'adquisició d'aliments als col·lectius vulnerables del municipi. Al novembre, el consistori feia efectiu un conveni amb la Banda de Música de la Selva per tal que l'entitat donés continuïtat a la seva tasca anual, a canvi que l'administració local es comprometés a destinar una subvenció de 2.800 euros l'any. D'altra banda, el Misteri rebia 8.000 euros de l'Ajuntament per tal de cobrir part dels costos de la seva representació a Roma el mes de setembre. També al desembre, l'Ajuntament i la Defensa Agrària formalitzaven el conveni que regularà, entre altres, l'ús de la sala de teatre de l'entitat una vegada finalitzin les obres de remodelació integral de l'espai. A principis d'any, la Comissió de Protecció Civil homologava el Document Únic de Protecció Civil Municipal de la Selva, el DUPROCIM, una eina estratègica que agrupa tots els plans d'emergència de la població. Integrant tots aquests protocols en un de sol, s'aconseguia coordinar una resposta unificada i eficaç davant qualsevol situació de risc que es pugui donar tant a l'àmbit municipal com territorial. I enguany, l'Ajuntament també incorporava al seu parc mòbil un nou vehicle pels serveis municipals, equipat amb diverses eines necessàries per facilitar i optimitzar la seva feina i que va substituir un dels cotxes que fins ara tenia el cos, amb una dècada de rodatge constant i que ja superava els 480.000 quilòmetres. Es tracta d'un vehicle d'ocasió, adquirit a través de licitació pública i retolat amb la imatge gràfica de l'Ajuntament i dels serveis municipals, així com del número de telèfon d'emergències a Catalunya. Moltes han estat les activitats de caràcter social i cultural promogudes des de l'Ajuntament que han tingut lloc al llarg de tot aquest 2025. En aquest bloc en repassarem les principals. El mes de juliol va estar centrat per l'Engrescat, la proposta estiuenca pels joves d'11 a 16 anys coordinada des de l'àrea de joventut. La iniciativa va veure programar diversos tallers entre dansa, doblatge i cuina, sortides a la platja i a la piscina municipal, circuits d'obstacles amb inflables i jocs d'aigua i una setmana d'acampada a l'ermita de Sant Josep de Montblanc, precedida d'uns dies de convivència entre tots els seus participants. El centre neuràlgic de l'Engrescat va ser el Castell, un espai climatitzat des del qual es van coordinar la resta d'activitats. A finals d'agost, el Selva Estiu s'acomiadava fins a l'any vinent, després de diverses setmanes d'activitat continuada amb diversos tallers de creació i experimentació, amb la màgia i les aventures misterioses com a fil conductor. Durant els mesos de juliol i agost, el casal municipal va acollir més de 300 infants i joves de 3 a 12 anys que no es van voler perdre l'edició d'enguany, ubicada de nou a l'Hort d'Iglesias, un espai obert on la canalla gaudia dels seus jardins i de l'edifici, que servia de refugi climàtic durant les onades de calor i els episodis de pluja d'aquest estiu. La gimcana bruta, la passejada pels comerços locals o les colònies al Mas de Fortet de Capafonts van ser els principals reclams del Selva Estiu. Uns mesos abans, a l'abril, l'àrea d'educació organitzava el Selva Estiu Esportiu, la iniciativa d'oci destinada a facilitar la conciliació de les famílies durant les vacances de Setmana Santa. Una setantena de nens i nenes d'entre els 3 i els 12 anys van gaudir del gran ventall de propostes que es van programar en el marc d'aquest veterà projecte centrat en gran part en la promoció de l'activitat física i la descoberta de l'entorn natural del poble.
Continuem parlant de l'època estiuenca, en aquesta ocasió amb dues de les activitats de l'àrea de cultura que s'han convertit en clàssics de l'estiu. Comencem amb el Llindar, el cicle d'arts en viu organitzat conjuntament amb l'associació Empelt. Enguany, la iniciativa va proposar 3 cites a la fresca en espais patrimonials a l'aire lliure del poble. A la primera d'elles, els jardins de l'Abel Ferreter van acollir el concert del Quintet Montsant. Els 5 músics catalans amb trajectòries brillants en el món de la música clàssica, contemporània i d'arrel van presentar Orient.cat, un viatge per paisatges sonors amb influències de l'orientalisme. L'espectacle itinerant als safareigs de la companyia vallenca Teatralitzat va combinar música i teatre portant el públic des de la plaça Major fins a la plaça de les Pletes per descobrir la història dels antics rentadors del poble. Finalment, l'era del Col·legi Sant Rafel es va convertir en l'escenari de la lectura dramatitzada 7 d'històries de la companyia La Ingràvida. Els intèrprets del Baix Camp van fer servir el vi com a element per despertar passions dins una història d'assassinats i misteri. L'espectacle va acompanyat d'un tas de vins del celler 9 Més de la Nou de Gaià. Les propostes musicals en directe i els cellers del país van tornar a confluir en la tercera edició de la Sol Postada, el cicle d'estiu a la fresca que organitza la Regidoria de Cultura. Durant 5 divendres de juliol i agost, a 2:15 del vespre, el Terrat del Castell acollia aquesta iniciativa que es consolidava com una de les cites culturals de referència de la demarcació durant aquesta època. La programació musical va combinar les propostes de creadors vinculats a la selva amb d'altres de ben diverses de l'escena nacional. Per l'espai va passar el maridatge entre l'arpa i la veu d'Anna Amigó, el jazz d'Alba Careta i Enrio, el barceloní Antus Quintet i el seu homenatge a Nat King Cole, les influències balcàniques del conjunt Bràtia i l'intimisme vitalista de la pianista Lídia Papió. Cada concert es va acompanyar d'un tas de vins amb cellers de proximitat. L'Ajuntament reconeixia els millors treballs de recerca amb temàtica local de l'Institut Joan Puig i Ferreter. L'acte, que servia per agrair a l'alumnat l'excel·lència, l'esforç i la constància en les seves investigacions, posava en valor les tesis de les 3 darreres promocions de segon de batxillerat del Centre Educatiu Salvatà. 9 eren els treballs de recerca que se seleccionaven per concórrer al certamen. El treball retrospectiu al Vall de la Mort de la Selva de Dídac Pérez resultava guanyador. L'estudi sobre l'evolució de la població salvatana entre el segle XIX i els inicis del XX li valia el segon premi a Júlia Reyes, mentre que Maria Bové s'enduia el tercer guardó per la seva recerca sobre la història de la Cobla Orquestra a la Salvença. El jurat atorgava un accèssit a Jordi Roig per la seva proposta d'adaptació del primer tram del Camí del Rec en un itinerari sensorial accessible per a persones amb discapacitat visual. Des d'un punt de vista més institucional, el consistori tornava a alçar la veu contra el masclisme i a la defensa d'una equitat de gènere real en el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Tal com ja és tradició, la commemoració d'aquesta diada se centralitzava al punt de les 12 del migdia i des de la plaça de l'Ajuntament amb la lectura del manifest pel 25N. L'acció es completava amb una performance engegada per un grup d'alumnes de la Comissió d'Igualtat de l'Institut Joan Puig i Ferreter que va recordar cadascuna de les dones assassinades per les seves parelles i exparelles als Països Catalans durant el 2024. Aquest 2025 se celebren 150 anys del naixement de Joaquim Guitert i Fontserè. Per tal de commemorar aquesta important efemèride, l'Ajuntament i el seu net, Quim Masdeu, cronista local, planificaven un seguit d'activitats que arrencaven a finals del 2025 i s'allargaran durant bona part de 2026. Entre elles, destaca una xerrada que va servir per contextualitzar la vida d'aquesta destacada figura en la preservació del patrimoni català i la historiografia salvatana de la primera meitat del segle XX, o un documental produït per Canal Camp que resseguirà les passes de Guitert i Fontserè a través de les localitzacions que van ser clau en la seva vida. L'encesa de l'enllumenat nadalenc s'encarregava d'encetar les dates més màgiques de l'any. Enguany, com a novetat, des de la plaça de les Pletes i amb un espectacle de llum i color confeccionat a mida per la companyia Xala Produccions. Un berenar a base de pa amb xocolata donava pas a un participatiu concert amb la Samarra, una jove formació que va passar les típiques tonades d'aquestes festes pel sedàs del rock, l'esca i el reggae. Ara bé, una de les cites centrals del Nadal a la Selva era el Mercat de Nadal. El cap de setmana del 13 i el 14 de desembre, aquesta iniciativa organitzada des de l'àrea de cultura tornava a omplir la plaça Major de paradetes amb productes artesanals, d'actuacions musicals amb formacions locals i de més enllà, de tallers per a totes les edats i, per sobre de tot, de solidaritat amb la Marató de Trescat. Un petit oasi de proximitat que es va saber diferenciar dels seus homòlegs celebrats aquells dies a poblacions veïnes, tot brindant una experiència molt més relaxada i apostant fermament per visibilitzar el teixit associatiu de casa nostra.
Tanquem la tria de notícies nadalenques amb la tercera edició del concert de Nadal de la Selva. La plaça de les Pletes era novament l'escenari triat per ubicar-hi aquesta actuació que va exhibir el talent artístic i musical de les diverses agrupacions i centres formadors del municipi que es dediquen a l'ensenyament, al foment i la divulgació musical. La banda de música de la Selva, membres de la banda juvenil de l'Aula Vilalta i alumnes avançats de vent de l'Escola de Música Municipal van acompanyar amb els seus instruments. D'una banda, a les veus de l'Escola Cantòrum i el Cor Selvassons, el Cor X i el Cor Quartum de l'Escola de Música i, de l'altra, les actuacions del grup de petits de les disciplines de jazz i clàssic de la formació en dansa Gotes d'Art. Durant tot aquest any, la Selva ha rebut la visita de diverses personalitats institucionals. L'endemà de la visita del conseller d'Agricultura de la Generalitat pels 125 anys de la cooperativa Coselva i del qual en parlem a l'apartat d'Economia, la Selva rebia el conseller d'Esports, Berni Álvarez, per estrenar el cap de setmana de la fira. En la seva intervenció inaugural, Álvarez va subratllar la ferma i històrica voluntat esportiva de la Selva, un fet clarament exemplificat en el seu pavelló. El conseller es va comprometre en dotar el municipi amb una partida de 160.000 euros del nou Pla de xoc de la millora d'infraestructures esportives de Catalunya, una partida pressupostària que l'Ajuntament destinarà íntegrament a la construcció de la coberta de la pista del Gil Cristià, una important inversió amb un cost de 600.000 euros que el 2026 serà una realitat. Reiterant la responsabilitat de la Generalitat d'invertir en actuacions de millora de les instal·lacions esportives al poble, uns dies després de la visita del conseller, la representant territorial de l'esport al Camp de Tarragona, Estefania Serrano, es desplaçava fins a la Selva per tal de conèixer la realitat esportiva del poble. Serrano va descobrir les instal·lacions del pavelló, des de la pista fins al circuit d'aigües, passant també pel gimnàs o la sala d'activitats dirigides, i lloava la qualitat dels equipaments municipals, així com el compromís del consistori en la promoció de la pràctica esportiva. La Selva es convertia en la seu de l'acte institucional territorial per commemorar el 8 de març, el Dia Internacional de les Dones. Ho feia a la vigília del 8M, amb una jornada que, més enllà de celebrar i reivindicar les lluites feministes, cercava una clara fita, donar visibilitat als projectes amb lideratge femení en l'àmbit rural. Alcaldes i alcaldesses de diversos municipis del Camp de Tarragona, representants d'ens supramunicipals, diputats, càrrecs de les forces de seguretat ciutadana, així com membres de l'equip directiu dels centres escolars salvatans i del teixit associatiu, assistien a un acte que omplia l'auditori del castell. També en clau feminista, al juny el municipi acollia la primera trobada de la xarxa de les regidories per a la igualtat, una nova eina administrativa impulsada des dels serveis territorials al Camp de Tarragona que permetrà coordinar conjuntament la tasca de tots aquells agents públics que treballen per assolir l'equitat entre homes i dones. La jornada formativa comptava amb la presència de la consellera d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat, Eva Menor, així com la delegada del Govern a Tarragona, Lucía López Cerdán, la directora dels Serveis Territorials del Departament d'Igualtat i Feminisme, Imma Pastor, diversos regidors d'Igualtat dels municipis del Camp i una representació de la Corporació Municipal Salvatana. I l'última setmana de l'any, el president de la Generalitat, Salvador Illa, visitava la Selva per tal d'acostar-se a la realitat del municipi i reconèixer la tasca de servei públic de Josep Masdeu, que es retirava de la política després de 35 anys vinculat al consistori salvatà. Després de visitar l'Ajuntament, Illa signava el llibre d'honor, en què lloava la llarga trajectòria de Josep Masdeu, la seva vocació i la capacitat d'arribar a acords amb els seus socis, uns acords que permetrien garantir l'estabilitat i el bon funcionament del govern municipal. I tanquem aquest bloc del resum de l'any amb una de les notícies que mai ens haguéssim imaginat donar. A mitjans de juliol, la Judit Fontanilles ens deixava de manera sobtada després de patir un accident de muntanya que va deixar la societat salvatana commocionada. Vallenca de naixement, però salvatana d'adopció, des de la seva arribada al poble, la Judit es va involucrar en el dia a dia del municipi. Tant era la seva implicació que el 2015 decidia fer el salt a la política. Aquell any prenia possessió com a regidora del PSC, un càrrec que revalidaria els mandats de 2019 i 2023. Durant aquesta dècada, Fontanilles assumiria les carteres d'Educació, Salut, Turisme, Esports i, darrerament, també la de Festes. És precisament des del consistori on la Judit posaria en pràctica la dedicació, el compromís i la proximitat que professava cap a la gent de la Selva, qualitats amb què els seus familiars, amics i companys la recordaran.
Uns dies més tard, la Selva recordava la seva figura amb un acte obert a la ciutadania que va honorar des del respecte i l'estima que tothom li professava el seu caràcter vitalista, proactiu i entusiasta. Familiars, amics i convilatans de Fontanilles van omplir de gom a gom el castell per ser partícips d'un homenatge que va estar conduït per la també salvatana Montserrat Soronelles. En tot moment, una fotografia de la Judit somrient presidia l'acte, acompanyada de la joie de vivre, una expressió francesa, la seva llengua d'estudi, que referencia el goig de viure que sent una persona i que encaixava a la perfecció amb la filosofia amb què va enfrontar la vida. L'acte va comptar amb la projecció de 2 simbòlics vídeos elaborats per Canal Camp, així com l'actuació de l'Escola de Música i unes paraules de l'alcalde Josep Masdeu. La Judit se n'ha anat, però el seu llegat, tant personal com professional, perdurarà per sempre més. Judit, la Selva sempre et tindrà present.